A partir d'ara s'estudiarà i es difondrà el cicle integral de l'aigua de Tarragona des de l'arqueologia clàssica fins a l'època contemporània. Això serà gràcies a un conveni que s'ha signat entre IMATSA, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica i la URB. L'objectiu és difondre el valor de l'aigua com a recurs i que la seva perspectiva històrica expliqui la importància d'aquest recurs. Des d'aquestes institucions es comprometen a elaborar un catàleg dels elements patrimonials implicats per valorar el seu nivell de conservació i les necessitats de restauració de cadascun d'aquests elements. Aquest àmbit és un dels menys estudiats sobre l'arqueologia clàssica. Hem d'aprendre i entendre perfectament com, en un moment determinat en què probablement no hi havia canvi climàtic, almenys tan evident com ara, però sí hi havia unes dificultats enormes de construcció, perquè és obvi que hi havia menys tecnologia a l'abast, van ser capaços de resoldre un tema tan important com l'abastament de l'aigua.